Nepal és un país que el coneixem tots perquè té les muntanyes més altes del món i hi ha moltes expedicions de muntanyencs i d'alpinistes que fan els cims de l'Himàlaia, no? Però al costat, diguem-ne, d'aquest país doncs, hi ha un altre Nepal, que és el Nepal de les persones, el Nepal de la gent que hi viu i que té un índex de desenvolupament doncs, molt precari. Els projectes nostres es dediquen a l'atenció a la infància, a la dona, i també estem fent projectes de sanitaris, sobretot d'atenció a les famílies, de salut familiar i planificació familiar, que d'alguna manera és el projecte que l'Ajuntament de Barcelona ens ha donat suport per aquest any que estem. Això ho estem fent bàsicament en una zona de la capital de Nepal, que és Katmandú. És un barri amb una població d'uns 30.000 habitants, és un districte de la ciutat, en el qual hi ha població diversa, però bàsicament és població que ha arribat de zones de migració rural, sobretot. Tenim, en col·laboració amb l'Ajuntament de Katmandú, la intenció de traspassar-lo a la sanitat, diguem-ne, pública del municipi. I ara hem d'equipar amb bons materials i amb bons serveis, diguem-ne, tot el que és aquest centre, que, com he dit, doncs, ja porta més de 3 anys funcionant, i amb la intenció de que d'aquí 3 anys el puguem, diguem-ne, que qui se'n faci càrrec sigui la mateixa ciutat de Katmandú, els serveis de la comunitat, perquè ho estem fent en col·laboració amb l'Ajuntament de Katmandú, en uns terrenys de propietat municipal, en un edifici municipal, que l'únic que nosaltres hi portem és el finançament i el nostre coneixement en dotar en aquest barri d'un equipament important per tot el conjunt de la població.